Hola de nou, en aquest vídeo veurem l'opció d'ordenació avançada de dades que es pot aplicar a les taules, però també es pot aplicar a intervals de dades que no estan en taules. Però bé, per la robustesa de les dades, a partir d'ara sempre serà recomanable que treballeu amb taules de dades. Molt fàcil, què he de fer per ordenar les dades? Ja sabem que podem ordenar les dades amb les opcions de columna, com hem vist en el bloc anterior. També ho podríem fer a ordenar un full, a dades ordenar un full, però jo el que vull ara és ordenar per diferents criteris, perquè si ho faig per les columnes, jo aquí puc ordenar de la A a la Z i després ho puc ordenar per classe, no? Per exemple, ara diria de la A a la Z i se'm desordena. Jo el que vull fer és diferents criteris jeràrquicament establerts. És a dir, imagineu-vos que a mi m'agradaria tenir tots els d'una classe junts, dins de la classe els del mateix desdoblament i dins del desdoblament que s'ordeni per noms i cognoms per tenir-ho tot ben estructurat. Doncs, què hauria de fer? Una ordenació avançada. És molt fàcil. Faig Ctrl+A, per seleccionar tota la taula, em vaig a dades, ordena, veus, quan ja he seleccionat la taula ja se m'ofereix l'opció d'ordenar un interval i vaig a opcions avançades d'ordenació de l'interval. Sobretot li he de dir que les dades tenen una fila de capçalera, marco la casella. I llavors començo a ordenar. Llavors el primer criteri que vull és la classe, no? Jo vull que m'ordeni per classe. Un cop està ordenat per classe, dins de la classe afegeixo una altra columna d'ordenació i li dic que és el desdoblament i també de la A a la Z. I dins del desdoblament afegeixo un altre, que sigui el nom complet. Llavors, ara el que m'està fent aquesta ordenació avançada és ordenar-los primer per classe, dins d'una classe per desdoblament, dins d'un mateix desdoblament de la mateixa classe, estaran ordenats per noms. Aquí podríeu fer tants criteris com vulguéssiu i això us pot ajudar molt a tenir les vostres dades ben ordenades i que us resulti fàcil trobar els registres que busqueu. Un cop acabeu, dieu ordena i només queda comprovar. Sí, la primera classe que em surt és Caterina Albert, que alfabèticament és la primera, després dins de Caterina Albert primer els desdoblaments i dins, o sigui, el desdoblament 1 i dins del desdoblament 1 tinc 3 registres, que serien les 3 primeres files. Doncs estan ordenades alfabèticament la A, la J i la M. Així que ja hem après a fer una ordenació avançada amb el full de càlcul.